Clar, en això, evidentment, doncs el visitant, com apuntàvem abans, serà diferent, segurament. Hi ha museus que depenien molt d'un visitant turístic i que ara, si més no durant un temps, jo soc de les que pensa que en un moment o altre irem recuperant una gran part de l'activitat turística, però, esclar, no sabem això què trigarà. Això canviarà, diguem-ne, no? I, per tant, el nou perfil del visitant serà un visitant més local. Com creus que això pot canviar, Carme, les dinàmiques dels museus a nivell de comarques de Girona, en els quals... Clar, aquí també hi ha diferències. Tenim algun museu molt concret amb molt de visitant turístic i potser d'altres que no tant, no? Però creus que això canviarà molt la dinàmica dels museus, tal com anava tirant fins ara? Bé, en principi jo crec que a curt termini, òbviament, no hi haurà una recuperació de turisme al que estàvem acostumats. I en tot cas, aquest turisme, per descomptat, serà un turisme que haurà canviat. Per el que estem veient, del que ens diuen dels mercats emissors, hi ha unes línies que coincideixen en els diferents mercats, que és el tema del que condicionarà el turisme. D'una banda serà la mobilitat, de l'altra serà la seguretat i de l'altra serà que després del període de confinament es buscaran unes activitats més a l'aire lliure. Jo crec que Museus de Girona estem ben posicionats en aquests tres sentits. Primer, òbviament, tots els museus ens estem preparant per oferir unes condicions de visita segures. Hem redactat tots els plans de contingència i els estem posant a la pràctica en aquests moments. D'altra banda, com deia, a nivell de mobilitat, afortunadament, comarques de Girona estem molt a prop de la zona fronterera, amb la qual penso que serà un dels punts de recepció de turista estranger. I després, molts de nosaltres estem en entorns que combinen perfectament la part de natura amb la part de cultura i que serà un binomi important a tenir en compte en les experiències de visites del turisme que vingui. Això pel que fa al turisme estranger. D'altra banda, ja sabeu que l'Agència Catalana de Turisme es proposa de cara a aquest estiu fer una campanya de turisme de proximitat i els museus ho juguem un paper important en el sentit de que som elements que permeten fer una millor lectura dels territoris en els que ens estem ubicats. Per tant, penso que som un bon element i que es tindrà en compte la visita a museus en les experiències de turisme que hi hagi en aquest temps. Dir també que, òbviament, hi haurà dinàmiques que canviaran, com és, per exemple, el tema de que el turisme haurà de planificar prèviament els viatges i que haurem de treballar tot el tema de la comercialització online de les nostres activitats quan les puguem fer i de la venda d'entrades ara quan tornem a fer. Després hi haurà també el que en diem el turista local. En aquest sentit, jo crec que amb el turisme local nosaltres hi estem connectats de manera emocional i que aquest continuarà sent el nexe, ja que la relació amb el visitant local és com de pertinència i d'identitat. Per tant, és com jo torno al museu perquè tornar al museu és tornar a la meva normalitat, tornar a la meva quotidianitat. I crec que en general tots tenim moltes ganes de poder tornar a aquesta certa normalitat que ens permeti la post-Covid que esperem que aviat puguem deixar enrere. Sí, en aquest sentit, i agafant per aquesta última idea que comentaves, sí que és cert que els residents, no?, tenim una connexió més profunda, però també penso que aquí serà important treballar-la bé ara, perquè, com dèiem abans, aquells que ja són habituals dels museus som els primers que hi tornarem de seguida que puguem i que hi trobarem, quan dic habituals, vull dir que saben, que incorporen el museu dins les seves rutines de viatge, de cultura, de lleure, però aquí penso que també hi ha una feina a fer amb tots aquells que no tenen el museu com un espai habitual i que ara justament els museus poden oferir moltes coses que en aquest moment són molt necessàries, no? Poden oferir espais de tranquil·litat, de serenor, de bellesa, poden oferir, diguem-ne, evidentment, un coneixement que sempre és necessari, poden oferir espais d'interacció humana segura, diguem-ne, no?, com dèiem abans. Per tant, aquí penso que els museus teniu una molt bona ocasió, sempre agafant
la manera positiva possible la situació, no? De repensar nous vincles i noves connexions. I sobretot, ja no tant amb el públic que ja venia, que per descomptat, sinó amb aquell públic local que no venia, no? Amb aquella gent, doncs, no sé, doncs els joves o els adolescents, o també, per què no, la gent gran, no? És a dir, ara també, bueno, per exemple, no? Tenim... Hem sigut més conscients, per exemple, de la situació de les residències d'avis, no? I de com tenim molts dels nostres avis vivint en residències. Bé, potser és el moment també que els museus pensin, si és el cas i és possible, doncs, activitats i accions, per exemple, molt específiques per a aquest grup d'edat, no? Que potser fins ara no comptàvem. I com aquest, doncs, molts altres casos que cada museu haurà d'anar repensant, no? Ara llegia una autora nord-americana que és força coneguda en el món dels museus, que es diu Nina Simone, que ha parlat molt del museu participatiu, i allà el que deia ara aquests dies una mica és dir ens agradaria fer moltíssimes coses, fer-ho tot no ho podem fer, no? És important que cadascú es centri, s'aturi i pensi molt bé què puc oferir jo, a qui li puc oferir, i no hem de pensar en el món en general, sinó potser en una part molt petita de la comunitat, i com podem vincular-nos. No? Potser aquí també els museus tenen una oportunitat de crear nous llaços i noves interaccions molt importants. I en el turista, doncs, evidentment, treballar perquè quan mica en mica es pugui anar recuperant, com tu deies, nosaltres sempre hem estat en una situació geogràfica privilegiada i en un moment o altre tornem a tenir públic turístic. I també és el moment de millorar tots aquells aspectes que potser també fallàvem en idiomes, en activitats, etc., que segur que els podem oferir, no? No ens queda altra, eh? És una mica aprofitar l'ocasió per, com deia al començament, també repensar-nos estratègicament, no? Cosa que ja dic que els museus, sens dubte, esteu fent. No sé si vos afegiria alguna cosa, Carme? Bueno, com tu dius, perdona, com dius, fa temps que hi treballem en aquest àmbit de posar la comunitat al centre. És cert que se'ns obren molts fronts i que els haurem d'anar abordant a poc a poc, perquè les presses tampoc són bones, no podem voler-ho fer tot a la vegada. Per tant, haurem de, com abans comentaves, coneixent la nostra comunitat, doncs, definir diferents estratègies per poder-nos anar apropant, o més que anar-nos apropant, potser d'oferir serveis que siguin útils als diferents perfils que puguem trobar-nos, que potser a partir també d'aquesta crisi hi haurà nous perfils que es defineixin i que nosaltres hem de veure en què els hi podem ser útils i com podem enfortir el vincle entre la nostra comunitat més propera i el museu. No? Després el turista, doncs, bueno, són relacions de curta estada, diguéssim, que el que hem de mirar és que l'experiència de visita sigui el màxim d'agradable possible i que a través de la visita del museu pugui emportar-se un coneixement del territori on està més intens del que potser tindrien si fos només el que en coneixem com a sol i platja. No? I hem de reforçar també aquest coneixement del territori per part del turisme. Però important, molt important pels museus, jo crec que fa temps que hi treballem, és el vincle amb la nostra societat, és dir,